Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat. La Porta. Tindrem al Palau l'any 2028. La Porta. La NBA vol col·laborar amb nosaltres, fer el Palau nou o participar en la gestió, però a nosaltres no ens agrada. President Laporta, ja estem cansats de tants consells i l'únic que volem més remeis. Benvinguts una vegada més al programa número 13 de Bàsquet Blaugrana a Debat, programa independent i català que us oferim cada setmana, especialment els dilluns, bé que en alguns dies, per qüestions tècniques, puguem començar el dimarts. I sense més preàmbuls, començo des de la grada estant. Sal! Bé, hem de començar aquest programa amb un número, 73. Alguns diran, què vols dir amb aquests números? Ja sé que quan parlem de bàsquet sempre les xifres són importants i al final la gent queda atabalada i no se sap de què es parla. Vull dir amb això que són els punts encaixats en l'època nova d'aquesta de Xavier Pasqual. Són 15 punts menys que en el temps de Penyarroia, quan encaixàvem una mitjana d'uns 88 punts per partit. O sigui que hem guanyat, no? Hem tingut una defensa fèrrea, tenim un nou ordre i tenim aquesta possibilitat del Barcelona cada cop que va recuperant posicions i sobretot recupera sensacions, que això és el que havíem perdut. Hem vist els dos partits d'aquesta última setmana. El primer va ser el camp de l'Estrella Roja, on el Barça va guanyar de 10. Un Barça coral que, excepte en la primera cistella, sempre va anar al davant del marcador. Un Barça molt bé, sobretot en defensa, i que sempre va tenir aquell home oportú en cada quart. En el primer, Marcos, que es va sorprendre molt agradablement. Després, una gran actuació de Clayburgh, i en el tercer temps, quan les coses es començaven a torçar, perquè l'Estrella Roja posava molt ímpetu, va sortir Brizuela. O sigui que podem estar contents que dèiem que aquest Barça és coral i en cada període i en cada partit sempre surt l'home o els dos homes més destacats per salvar la situació, que és el que ha passat en aquest partit de l'Estrella Roja. Hem de tenir present, però, que l'Estrella Roja tenia 5 baixes almenys. Ara, també les han tingut gairebé al llarg de tota la temporada. Per tant, hem d'estar contents d'aquest triomf del Barça, que ens envella a la segona posició de l'Eurolliga, bé que sigui empatat amb altres equips. D'altra banda, aquest diumenge hem tingut la visita de l'Andorra. El resultat final ja sabem que han estat 31 punts de diferència a favor del nostre equip. Està molt bé. Bé, fins a la segona part, no hi va haver una distància tan gran del Barça, perquè l'Andorra va plantar cara al nostre equip i al Barça no li sortien els tirs. Això ja passa moltes vegades. Els tiradors, un dia els surt bé i altres dies malament, però la defensa sempre hi ha de ser-hi, sobretot aquesta actitud que ha tingut el Barça també en aquest partit, i de mica en mica en el tercer quart es van anar arreglant les coses. El Barça va recuperar també la capacitat de tir i aquí, com en els altres partits, també va sortir un gran heroi, per dir-ho d'alguna manera. Va ser Parra, que va marcar 26 i aconseguir un 36 de valoració. O sigui, una gran actuació de Parra. Jo penso que està la millor des que és el Futbol Club Barcelona. Per tant, dies de vins i de roses, diguem-ho així, pel Barça. Si fem una anàlisi de l'equip individual, veurem que, ja hem dit que Pasqual és un home que li agrada la defensa, sempre hi ha d'haver algú sota la cistella, un 2 contra 1, en marcatge individual per donar responsabilitat a la gent, molts ajuts, molt pick and roll, i en fi, ja sabem aquests sistemes de Pasqual que responsabilitza la gent i de moment va sortint bé.
Per què? Perquè a la gent, doncs, cada jugador està en el seu lloc que li correspon. Per exemple, Satoransky ja sabem que és una persona que no acostuma a marcar molts punts, precisament, però pot tenir una gran actuació en defensa, que és el que està fent en aquests instants. I, per tant, la seva tasca, encara que no sigui en atac, sigui bastant dolenta, en defensa sí que pot portar el timó de l'equip. Tenem també que Vesely s'ha recuperat bastant, ha recuperat aquell tir de 3 o 4 metres i també ara s'aplica en defensa, cosa que no passava abans. Al seu costat tenim Şengelya, que actualment és el jugador número 1 del Barça, perquè sempre té una actuació regular, fa bé en defensa i en atac i s'hi mata. I a més, juga de 4, però també en ocasions pot jugar de 5. Ja hem vist que a la Copa d'Europa, o l'Eurolliga, com no vulgueu dir, quan Vesely ha hagut de seure's, doncs justament ha estat Şengelya el que ha ocupat el seu lloc. I en aquesta Eurolliga també Norris s'ha desfogat una mica, ha jugat una mica més de minuts. Norris hauria de ser també un jugador important per ocupar la plaça número 4 quan Şengelya no hi és, o bé ha d'ocupar Şengelya la plaça 5, però, esclar, què passa amb en Norris, que és un extracomunitari, igual que Clyburn i que Clay. I llavors el Barça només pot jugar 2 extracomunitaris cada partit de la Lliga Espanyola. I per tant això és un hàndicap molt greu perquè són pocs però no els podem aprofitar tots els jugadors per culpa d'aquesta planificació tan dolenta que han fet entre Navarro i el senyor Cubells. Les coses doncs una mica més clares, a les ales doncs Clyburn i Panther es continuen fent de les seves perquè segurament són dels millors tiradors d'Europa, tot i que ja hem dit que Xavier Pasqual no es casa amb ningú, ja hem vist que Clyburn en algun partit, si no fa bé, si no defensa, doncs no juga els últims minuts, que Panther doncs també haurà d'aprendre a botar menys la pilota, a seleccionar més bé els tirs i també doncs, pot fer safates, entrades, tirs lliures. Bé, no parlem dels tirs lliures perquè això em posa una mica nerviós perquè ja portem molt temps que sembla que al Barça els tirs lliures no és la seva especialitat i ja sabem que això que té una gran importància. A veure doncs si es pot esmenar aquest capítol, que no és ara tan dolent com en anys anteriors, però Déu-n'hi-do. Bé, doncs a la segona unitat, que és la que ha de treure les faves d'olla, doncs ja veiem que Brizuela continua actuant bé, Parra ahir va tenir una gran actuació i llavors tenim que Billy Hernán Gómez a l'Eurolliga sembla que pinta poca cosa, però a la Lliga encara pot fer donar-nos un cop de mà segons l'equip, com ahir es va veure contra l'Andorra. I deixo per final Cahill, que és un bon defensor, però doncs no és un mal tirador, i Fall, doncs, que la seva presència és residual i pràcticament no tindrà res a fer en aquesta temporada. En resum, dies de vins i de roses, com dèiem, però la plantilla és curta, està descompensada, és vella i ara això sí comença a ser una mica treballada. Bé, un altre capítol, doncs, podríem dir Temps mort, una sèrie de breus que podrien començar doncs, amb l'equip U22, que continua endavant, continua guanyant. Fa uns dies ho va fer-ho amb l'Unicaja i ara amb el Canàries, amb actuacions també cada dia corals i estel·lars de diferents jugadors. Keita, de Bona, Kuricica, com es digui, perquè jo ja no me'n recordo mai de pronunciar aquest nom, que també l'haurem d'aprendre, no? Un altre nom doncs, ha de ser el de Parker, que com sabem tots juga amb l'Estrella Roja, el Partizan, i doncs, ha estat assenyalat per l'afició com el culpable de l'acomiadament d'Obradovic. Ja sabem que Parker és un jugador conflictiu. Sato, un altre element que segons el butlletí de la FIBA és el jugador més intel·ligent d'Europa. Bé, doncs perquè contra Bòsnia va marcar 17 punts i 14 assistències en un partit de classificació pel Mundial. Bé, jo penso que el bo de Sato hauria de reservar alguns punts també perquè els marqui quan juga amb el Barça, que és el qui el paga, no?
Claibor, un altre, que ha dit aquests que estava molt content a Barcelona, que ara no menja carn, només peix, i que li agrada molt el sol. Doncs bé, esperem que jugui amb regularitat, allò de ni carn ni peix, i que a vegades no estigui a la lluna. Bé, Claibor és un bon jugador, no cal dir-ho, però també amb un ego bastant important, com passa amb els jugadors destacats. Finalment, en Dede Billy, que ha complert 3.000 minuts en aquesta última jornada, des d'aquests jugadors de l'ACB. Desitgem molta sort a Billy, però no m'agradaria que complís els 6.000 amb el Barcelona, diguem-ho tot. Bé, i pel que fa al calendari, diguem doncs que aquesta setmana només tenim 2 partits. El divendres contra l'Olympiakos a Atenes, serà a 8:45, i el diumenge a la pista del Manresa a les 7 de la tarda. A l'Eurolliga ja dic que anem molt bé, anem segons, Japó el primer, 10 victòries, el Barça amb altres equips, entre ells el València 9, el Madrid només en 18 i el Baskonia 5. A la Lliga Endesa, com recordem, el Barça ha intentat quedar dels 8 primers a la primera volta per jugar a la Copa d'Espanya. De moment ja hem aconseguit la 7a plaça amb la victòria d'ahir. Som els únics que estem a la 7a plaça. Hi ha uns equips davant nostre amb una victòria més i uns altres amb una victòria menys, però com que compta l'average general també, el Barça, aquest triomf contra l'Andorra, fa que fins i tot perdent el pròxim partit doncs no perilli la 8a plaça en principi. Cal recordar també que el Barça sempre ha perdut els 4 partits fins ara de la Lliga ACB quan ha jugat divendres en competicions europees. Això és un greu handicap que de moment sembla que no hi ha forma de corregir-los. Sí, finalment volia acabar també dient que aquesta setmana sembla que finalment DAS, de televisió, s'ha integrat amb Movistar. Per tant, tots els que ja tenim Movistar de la pàgina poliesportiva, doncs segurament ho tindrem ja allà i no haurem de pagar per rebre aquest servei a través de Movistar. Però segurament els que també teníem DAS, que hem anat pagant almenys cada mes, ens en podem donar de baixa. I altres que han pagat 100 euros ja per tot l'any, segurament no se'n poden donar de baixa tan fàcilment. I són aquestes coses d'aquestes plataformes que fan el que volen, però bé, en principi, si s'integren tot el bàsquet a la telefonia d'aquestes, al mòbil, al Plus, vaja, d'aquí al Barça hi pugui integrar-se i tot el que fa referència a la Lliga ACB, a la Copa, a la Supercopa, doncs crec que serà un avanç molt notable que totes les coses vagin junts. En fi, això és el que jo voldria dir per avui. Sembla que la situació és bona, que no quedarem glaçats, oi? Però ja sabem que per Nadal i per aquests temps, si hi ha moltes glaçades, que les sopes siguin ben escaldades. I, com sempre, acabem ahir, avui i sempre, visca el Barça, força Barça, endavant, i si pot ser, digueu amb un somriure. Bàsquet Blaugrana Debat, cada setmana al teu canal de YouTube. Un programa de Ramon Serra, periodista jubilat però no retirat.